Bon dia a tothom i benvinguts a un nou vídeo de Català Natural. Avui us porto un altre vídeo parlant de coses quotidianes. Fa unes setmanes vaig pujar un vídeo parlant d'anècdotes, de coses que m'havien passat en el dia a dia i que va tenir bastant d'èxit perquè doncs, eren això, no? Petites historietes de coses que m'havien passat en la meva vida quotidiana i doncs, això us transmet doncs, aquest vocabulari més del dia a dia, més comú, que potser no esteu tan acostumats a sentir en català si no utilitzeu la llengua en el vostre dia a dia. Va ser un format de vídeo que a mi em va agradar bastant fer i que sembla que a vosaltres també us va agradar. El vídeo va tenir bona recepció. I bé, com que aquell vídeo va tenir èxit, faré més vídeos d'aquest estil, però avui he decidit fer-ne un semblant però una mica diferent. I és que, en comptes de parlar d'anècdotes concretes que m'hagin passat, parlaré de coses del dia a dia que em molesten. Coses quotidianes, de casa, que a vegades passen i que molesten una mica, no són greus. Llavors, doncs això, explicaré aquestes cosetes, aviam si surten expressions, vocabulari que no conegueu o que no estigueu acostumats a sentir en català, i espero doncs, que el vídeo sigui interessant i útil. Recordeu que la transcripció sencera d'aquest vídeo la podeu trobar a Patreon i també podeu trobar-hi l'àudio d'MP3 per descarregar. Aquestes dues coses són allà i podeu tenir accés per a cada vídeo a través d'una petita subscripció mensual i fent això, a part d'obtenir aquests materials, també contribuïu a donar suport al projecte. Moltes gràcies també a tots aquells que ja us hi heu subscrit. Passem doncs ja a la primera cosa quotidiana que em molesta una mica quan em passa, i em passa bastant sovint. Ara estic llogant una habitació en un pis compartit aquí a Girona. I la meva habitació no fa angles rectes, d'acord? La paret on hi ha la porta i el llit és més ample i la paret del final, on hi ha una finestra, és més curta. De manera que les parets és com que convergeixen una mica i, per tant, els angles de la paret no són angles de 90 graus, són una mica més petits. I, per tant, la porta, que està just al costat de la cantonada, doncs no la pots obrir, o sigui, s'obre cap a dins de l'habitació, però no la pots obrir 90 graus, s'obre no sé 70 graus, potser 75 o 80, no sé quants, però no queda oberta fins a 90 graus. I llavors, tot i que s'hi pot passar bé, sí que queda més a prop teu del que quedaria una porta que es pot obrir 90 o fins i tot 180 graus. I això fa que, relativament sovint, quan jo hi passo, sobretot amb roba que sigui ampla o quan porto algun tipus de motxilla o bossa, relativament sovint, una nansa d'una bossa o la meva roba s'enganxa a la maneta del pany de la porta i em quedo com allà enganxat, trebat, i he de tirar enrere, treure-ho i continuar endavant. És una ximpleria, tampoc és res greu. Per sort mai he fet una estrebada forta i m'he carregat la bossa o, no sé, la roba que portava. Però tot i això sí que molesta, cada cop que em passa em quedo allà enganxat i he de tirar enrere i treure-ho. I són d'aquestes coses que estic segur que si ho intento no em sortiria tantes vegades com quan em passa sense voler. La segona cosa que també em passa relativament sovint i que em molesta bastant quan passa és quan començo a cuinar, jo he decidit quin plat faré, i quan ja he començat a cuinar, per exemple, quan ja tinc l'aigua bullint al foc, m'adono que em falta algun ingredient. I si aquest ingredient és gaire imprescindible, el que he de fer doncs, és aturar el foc, doncs baixar al supermercat, si és que està obert, i comprar la cosa que em falti, i després tornar a pujar. Això m'ha passat últimament un parell de vegades. Sembla que l'última va ser que jo volia fer una amanida de pasta freda, i resulta que només em quedava pasta de la que jo utilitzo per fer, diguéssim, plats de pasta calenta, que és més gruixuda i més bona, així pasta italiana, que en una amanida de pasta freda no hi queda gens bé. I res, doncs això, vaig haver d'anar a buscar aquestes hèlixs de colors diferents. Sabeu que n'hi ha algunes que són verdes, taronges, grogues, que aquesta és la pasta que utilitzo normalment per fer amanides de pasta freda, que ara a l'estiu venen molt de gust. I l'altre que em va passar fa poc també va ser que vaig començar també per fer pasta a la bolognesa, bé, una bolognesa no autèntica, i també em vaig adonar que no tenia tomàquet fregit per fer el sofregit, per fer la salsa, així que també vaig haver de baixar. Per sort tinc un, crec que és un Condis Express d'aquests, que no és on vaig a fer la compra de la setmana, però el tinc a prop de casa i obre fins les 11 o les 12 de la nit, i llavors, doncs, quan em passa això a la nit, no sé, quan estic fent el sopar, si em passa això, doncs encara sempre tinc aquesta alternativa d'anar allà i comprar el que em falti allà. I m'ha salvat el sopar més d'una vegada. La tercera cosa que us explicaré també em molesta força i és relacionada amb el sistema de recollida d'escombraries porta a porta. Jo, des que visc a Girona, tinc molts problemes per llançar les escombraries. No ho sé, ho fan difícil. A Barcelona era molt fàcil, hi havia els quatre contenidors no, de cada color, el groc, el blau, o sigui, el groc pel plàstic, el blau pel paper, el marró per l'orgànic, el gris pel rebuig general i el verd pel vidre, no? Aquests cinc contenidors, en general hi ha aquests cinc.
I n'hi ha força sovint, a bastantes cantonades te'n trobes, baixes quan vols, llances quan vols les escombraries, tornes a casa i tan tranquil. Doncs aquí a Girona ho compliquen molt. I llavors, ara per exemple, jo al meu barri estan fent el tema de la recollida porta a porta, que no és porta a porta realment, perquè no m'ho passen a buscar a la porta de debò, sinó que jo he d'anar a un punt. Però bé, que jo hagi d'anar a un punt tampoc no passa res, perquè no està tan lluny de casa. El problema és que només alguns dies determinats de la setmana puc llançar certes coses i en certs horaris, ha de ser de 7:45 a 11 del vespre. I a més, certes coses, certs dies, no? Els envasos són 2 cops a la setmana, el paper també 2 cops a la setmana, l'orgànic per sort cada dia, i el vidre 1 cop a la setmana. Què passa? Que és que jo no visc pendent de les escombraries, tinc moltes altres coses a la meva vida, jo no visc al voltant de les escombraries. És veritat que si jo dediqués el 100% de la meva energia cerebral a les escombraries, doncs sí que em podria distribuir, però jo faig altres plans, treballo, tinc altres obligacions, o senzillament vull descansar a casa tranquil, i per això doncs jo no estic pensant constantment en les escombraries. Jo, quan penso en les escombraries? Quan passo per la cuina i veig que estan plenes. Però, en aquell moment, no les puc baixar perquè no és l'horari, no és el dia que toca, etc. I llavors, doncs el dia que toca, potser me'n recordo, però potser estic fent alguna altra cosa, potser no sóc a casa, o vés a saber. I llavors, sempre em passa que em salto l'únic dia de vidre de la setmana, per exemple, o també em passa, tot i que els envasos i el paper són 2 cops a la setmana, però els envasos ocupen molt d'espai, no? Encara que arruguis una mica o pleguis una mica les ampolles, els tetrabrics, abans de posar-los a les escombraries, ocupen molt de volum ràpidament i avui en dia, per desgràcia, utilitzem molt de plàstic, no? Qualsevol cosa que compris al supermercat va embolicada en plàstic, de manera que aquesta s'omple molt ràpid i 2 dies a la setmana no és suficient. Ara estic pensant que potser són 3, però bé, és igual, em passa el mateix sempre que està ple i no ho puc anar a llançar. I llavors, si ho vull llançar perquè em toca, perquè al nostre pis, com us he dit, tenim un pis compartit i tenim una rotació i cada setmana una persona va llançar les escombraries. Llavors, quan em toca a mi, clar, és responsabilitat meva, les escombraries de tots són responsabilitat meva. Llavors, no puc deixar que s'acumulin. I si és el dia que no toca i allò està ple i s'ha de baixar, doncs el que he de fer és baixar-ho igualment a l'hora que pugui jo i anar molt més lluny, que no pas al punt que sí que em queda a prop de casa o no passen a recollir, anar molt més lluny on hi ha uns contenidors tradicionals de tota la vida que funcionen perfectament i llançar-ho allà, però llavors sí que he de caminar més estona. I no entenc per què no podrien haver uns contenidors d'aquests a prop de casa meva. Que jo entenc que al barri vell de Girona molestaria a nivell visual tenir aquests contenidors que són una mica lletjos. Però es poden posar sota terra, o no sé, hi ha alternatives. No ho sé, jo la veritat aquest sistema em porta una mica boig. I a més, en altres punts de la ciutat, en altres punts de Girona, per obrir els contenidors s'ha de fer amb una targeta. Només els veïns poden obrir els contenidors amb la targeta que tenen de veïns. Amb la qual cosa, si tu estàs caminant per allà i necessites llançar una cosa, no la pots reciclar. L'has de llançar a les escombraries normals del carrer. Però, per exemple, jo tinc una ampolla de plàstic, no?, perquè està bevent aigua, estic en aquell barri, vull reciclar l'ampolla perquè trobo que reciclar és una cosa important i no la puc reciclar perquè, com que no sóc veí d'aquell barri, no puc accedir a cap dels contenidors de color groc per llançar envasos i l'he de llançar a les escombraries normals. I penso, podria reciclar, però no em deixen. I això ja m'ha passat més d'una vegada, també. I l'última cosa que també últimament em molesta una mica és molt concret de la meva situació a la meva habitació amb la meva cadira. Jo visc en un pis on tenim terra de parquet, de fusta, d'acord? I jo tinc una cadira per treballar, no sé, normal, però que, diguéssim, té potes normals, no té rodes al final, d'acord? I al final de les potes hi ha com unes peces de plàstic, no?, així negres, que allò el que fan és diguéssim, impedir que el metall toqui directament amb el terra, d'acord? Per protegir, m'imagino, perquè no llisqui la cadira, no? Perquè s'estigui quieta i que tu, doncs, amb els moviments que puguis fer mentre treballis o mentre estiguis assegut, que no desplacis la cadira perquè la goma aquesta fa fricció amb el terra. Doncs bé, aquesta goma, em fa alguns anys que tinc aquesta cadira, però tampoc tants, i aquesta goma, últimament, ja no dona de per si i comença a fallar. I no està foradada, però sembla que no protegeix del tot bé el ferro de l'interior de la cadira. I el que m'ha passat ja més d'una vegada és que he ratllat el parquet movent la cadira endavant i endarrere. I clar, jo penso que això no hauria de passar, aquesta peça de goma hauria d'estar ben feta perquè això no passés. Però bé, i ara el que faig és, quan em tiro endavant o endarrere amb la cadira, estant jo assegut, m'aixeco una miqueta i moc la cadira endavant o endarrere
per evitar que el moviment es faci amb tot el meu pes a sobre, no? Perquè això és el que va provocar les ratllades quan em va passar. Per sort ha sigut poc, però bé, suposo que el que hauré de fer és trobar... No sé, em sabria greu haver de canviar tota la cadira només per això, però potser puc intentar trobar aquestes peces de plàstic així de goma negra que van sota les potes perquè no em passi més. I això doncs ara també és una cosa que he de tenir una mica en compte cada vegada que tiro una mica endavant o endarrere la cadira, doncs evitar que la punta de metall de les potes de la cadira ratlli el parquet de casa. Doncs bé, amb això tindríem aquestes petites quatre incomoditats, inconveniències del dia a dia, que òbviament no són res greu, però bé, segur que explicant tot això segur que han sortit algunes expressions o maneres de dir les coses que potser no estàveu acostumats a sentir. Com sempre, espero que ho hagueu mirat amb els subtítols en català, que hagueu estat traduint totes les paraules que no hagueu entès, i això, parant-hi atenció, fixant-vos no només en el vocabulari, també en les estructures gramaticals, els temps verbals, etc. Tot això, com dic sempre, si hi aneu parant atenció sempre que escolteu un vídeo meu amb subtítols, doncs tot això, si hi pareu atenció, s'us va quedant. Si només enteneu purament el que jo dic, però no pareu atenció a les estructures de la llengua, el progrés que feu a l'hora d'incorporar totes aquestes noves estructures és molt més lent. També em podeu deixar els comentaris si a vosaltres us passa alguna d'aquestes coses, podeu explicar doncs, si us ha passat o si no us passa, per què, i doncs, jo llegiré els vostres comentaris i si hi ha doncs, alguns errors us els puc corregir. Per exemple, us pot servir com a pràctica d'escriptura una mica de català. I res, espero que el vídeo us hagi semblat prou interessant. Si és així, podeu deixar-hi un like i també subscriure-vos al canal si encara no ho heu fet. També us recordo que podeu donar suport al canal a través de la plataforma de Patreon, on podeu obtenir la transcripció i l'àudio de tots els vídeos per descarregar, inclòs aquest, i també podeu seguir a Instagram per estar al dia de totes les novetats del canal. Fins aquí arriba el vídeo d'avui, m'acomiado aquí amb el riu Ter, com veieu, sempre aprofito aquests llocs així de naturalesa bonics per venir a fer aquests vídeos, també així tranquil·let per poder gravar fora de casa, en un lloc agradable, tot i que hi havia per aquí algun mosquit que m'ha fet una mica la guitza, però bé, i res, ara sí que m'acomiado, espero que hagi sigut entretingut el vídeo, i ens veiem a la propera. Apa! Siau!